amics, estem en el Saler, en el lloc on està el restaurant José Luis i Joaquín. Esta és l'entrada que dona exactament accés al poble del Saler, des del Saler accés a la platja on està el restaurant José Luis i Joaquín. Diríem que si fora una recta seria perpendicular al poble del Saler. I anem a continuar oferint-vos més mostres de com està l'estat del paviment i els aparcaments. Mireu. Seguim així en el pàrquing que està situat on està el restaurant José Luis, el restaurant Joaquín, Chimo. Ahí es poden veure. Ahí es poden veure de lluny. I anem a seguir repassant com estan els accessos. Mireu. Més mostres. Això és verdaderament vergonyós conforme està. Observen. Mireu ara quin clot. Seguim caminant i mireu com està tot això. Mireu. Bueno, este es el tercer capítol que oferim a tots vosaltres de conforme està l'aparcament del Saler, i tenim així unes persones i anem a preguntar-los què és el que opinen. Anem a veure què és el que opinen. Hola, bon dia. Què opinen vostès de conforme està l'aparcament del Saler? Sí. Què opinen? Què opinen? Home, avui en dia, pues, bé, però fa anys era un crimen. Sí, però l'actual situació això, conforme està en les travesses que dificulten... Deberían de mejorar un poquito. Home, Que deberían de mejorarlo porque para salir y entrar... Esta Hombre, cantidad... eso sí, les rodes te les dices, a ver... Te les dices, i tots els clots que n'hi ha i conforme això està... Això sí. Vostè creu que haurien d'asfaltar-ho correctament? Sí, el 100%. El 100%, veritat? Però tot en conjunt. Però tot, perquè venim d'altres aparcaments. Dime, on està... Del Cidi Saler a així, ahí, tot... Està tot fet un desastre. Que se fica el cotxe dins del forat que n'hi ha. Que se fica i te trenca les rodes, veritat? I la transmissió i els baixos. I els baixos, doncs. Sí. Pues, moltes gràcies. Això és per a una entrevista a una televisió per internet que se diu Valenciana Televisió, que fem denúncies també de lo que està mal perquè l'administració prenga pues, mides. Això està mal des del primer dia, però podríem millorar-lo ja dins del mal, podríem millorar-lo. Moltes gràcies. Adéu. Adéu. Pues ja veuen vostès que tot el món opina el mateix, que això està fet una desgràcia. Vaig, amics, de Valenciana Televisió. Així vaig a despedir esta intervenció que he fet per a que comproven que tots els aparcaments del Saler, des d'ací, des de Devesa, Saler, Joaquín Castelló, el restaurant i l'altre restaurant, Devesa José Luis. Bueno, tots els aparcaments estan fets un desastre. La gent se queixa d'aquestes travesses. Recordem que quan les ficaren feien una olor a brea impressionant.
com si ho feren aposta, per a mi uns desvergonyits al fer això i ficar travesses que fent a Olor a Brea, com si volgueren vengar-se de nosaltres per algo increïble i tot mal conservat. Amics, espere que l'Ajuntament de València, que no té culpa d'això, l'actual corporació de Compromís, Podemos i el Partit Socialista, l'alcalde, el senyor Ribó, no té culpa d'això, però espere que se faça càrrec i que asfalte correctament i lleve les travesses que ja han vist, que l'altra persona que hem entrevistat dia que desfeia les rodes i que era un desastre. Moltes gràcies, amics, per tot, per escoltar aquesta intervenció. Adeu, fins a la pròxima, des del Saler, en la Devesa del Saler de la Ciutat de València, a 11 de juny del 2018.